Tres mesos després que es tancassin per la crisi sanitària, els infants ja poden tornar a jugar als parcs. Inca és un dels municipis que ha tornat a obrir aquests espais, una obertura molt esperada per als més petits. Ella sobretot frisava molt de poder venir al parc i poder jugar, córrer i sobretot llevar-se els nervis. Ja estava molt agobiada d'estar a casa. I que els pares també agraeixen, tot i que alguns hi anaven avui encara amb una mica de por. I sobretot que hi hagi massa nins junts, sobretot. Sobretot és això. És un pot de por, però bueno, això no és el principi. I les precaucions, pues, les bàsiques, la mascareta, rentat de mans, quan tornem a casa el mateix, i bé, i en la mesura del possible mantenir la distància social. L'Ajuntament desinfecta les instal·lacions dues vegades al dia, unes rutines que també segueix l'Ajuntament de Sineu, que ha reobert el Parc Infantil d'Escossà. Aquí, a més, han instal·lat gel hidroalcohòlic perquè els usuaris es desinfectin les mans abans d'entrar-hi. He venido porque él me lo ha pedido, lo ha visto el parque y se ha vuelto loco y me ha dicho de venir, así que hemos visto que estaba abierto y perfecto, genial. Per reduir els contactes han establert un aforament màxim de 10 nins i han senyalitzat una porta d'entrada i una altra de sortida.